Avui és un dia històric per les Balears. Sí, per fi tenim el primer papa balear. Colau primer! Ha costat, però a la fi els cardenals l'han votat. Ja se sap que diuen, pagant, Sant Pere canta. Uep, i què ha estat? Bon beneire tots, ala venga! Urbi et orbi i totes aquestes coses que diuen. Quina dialèctica, quina habilitat amb el llenguatge. La gent ja no creu en la riquesa interior. Per això vull apropar l'Iglesi a la gent i acabant la crisi. Per tal motiu, convertirem totes les iglesis en hotel de 5 estrelles. Sí, fills meus, farem la cadena hotelera Sol Vaticà. Això sí, està prohibit utilitzar els condons a dintre, perquè si no serà tot un pecatarro. Excepte si utilitzeu condom vaquer. En aquests no els arronirem. En nom de la caixa, del fill i de tots els familiars, aumem. Aumem. Aumem? Anem a fer una mariscada?